I aquest aniversari de lletra, aquests 10 anys, ens donen una oportunitat, em sembla que extraordinària, per reflexionar sobre què estem fent nosaltres a la xarxa des de la UOC, en l'àmbit de la literatura catalana a internet, i també treballar, o tractar de treballar, aprofitar aquesta reflexió que ens permet l'aniversari, per treballar cada cop millor en un entorn d'incerteses en el que nosaltres ja estem absolutament instal·lats i haurem de seguir, per descomptat, els propers anys. Hem decidit caminar en aquestes noves direccions, buscar saber nova per engrescar-nos i seguir engrescant a totes les persones que ens heu fet confiança durant aquest any, i el que volem és que aquesta trobada, com us deia, sigui una creació de xarxa, de noves relacions i, m'agradaria, per què no, de nous projectes. Que és un exemple, un dels millors exemples que tenim a la UOC d'aquesta interacció a la societat, d'aquesta portar allò que sabem més enllà, no només el que sabem nosaltres, sinó que a més la virtut aquesta de poder atreure el coneixement que ens envolta i poder-lo retornar a la societat. Això forma part de la nostra feina. La idea aquesta de que és possible, en la col·laboració de tots, de construir recursos i posar a l'abast de tothom recursos per l'aprenentatge de la literatura i la llengua catalana, crec que és un exemple. Jo crec que no podem posar al nivell perquè no som 200 milions, però és la mateixa idea d'aprofitar el poder que ens dona internet per col·laborar i per aprendre tot plegat i crear els nostres propis recursos i fer possible allò que en el món físic, en el món dels àtoms, no és possible. Lletra és un tipus de portal que la primera percepció que tens és que si no existís algú l'hauria d'haver inventat, no? Perquè és absolutament necessari el filtratge de la informació que ens proporciona, l'accés que ens dona a informació primària, és a informació que elaborada des de Lletra, o bé informació que està disponible a internet, sobretot a materials de tipus audiovisual. El punt de vista que ens dona Lletra està molt bé, perquè és un terme mig entre els dos extrems que ens ajuda a entendre els avantatges de les noves tecnologies aplicades a la literatura, per no renunciar en absolut al que segurament tots estaríem d'acord a entendre que és l'essència de la literatura, que és el text, no?